Són moltes activitats les que han de quadrar, tot ha de funcionar com una peça de rellotgeria i estem molt contents perquè ha funcionat. Els engranatges han encaixat, engranatges que es mouen ben bé fins a l'últim moment o, si apareix la pluja, s'han de moure en aquell mateix moment i tot ha funcionat i tot ha anat molt bé. Aquest any apostàvem per coses noves, presentàvem la programació abans i això ha agradat a la gent. Ha agradat a la gent i aquests dies que estem ja al Mercat de Música Viva de Vic, ha agradat als programadors. Estem rebent moltes felicitacions per la programació que hem tingut a les festes. Vull dir que creiem que musicalment han agradat al poble i als experts, els professionals. Apostàvem també per un espai nou, que era l'espai Caricatura. Ens va funcionar molt bé, a pesar que el circ, per exemple, no es va poder fer. Hem tingut el taller de capgrossos, que en només un dia vam exaurir totes les inscripcions, vàrem fer el concert d'en Guillem Roma, on hi havia aproximadament unes 600 persones, la cercavila infantil, que compta amb més de 2.000 persones, un espai que, sens dubte, hem de mantenir i segurament potenciar. I una altra de les apostes que fèiem aquest any era els col·laboradors ciutadans. Hem tingut 12 persones que ens han ajudat en alguns actes. L'experiència ha estat boníssima, ells encantats de viure les festes d'aquesta manera diferent, nosaltres encantats de comptar amb aquest suport extra i també creiem que és una altra de les coses que avaluarem i segurament potenciarem de cara a properes edicions. A part d'això, el que deies tu, Pep, unes festes tranquil·les però molt participades, per tant, una molt bona combinació. I una de les novetats que hi va haver aquest any per primera vegada a Olot va ser les polseres, que varen posar a tota la mainada, que ens ho demanaven, una polsera que ve de la Generalitat de Catalunya, de la Direcció General de Protecció Civil, a la que costa el nom i un telèfon de contacte. Per tant, si aquella criatura es perdia, era molt fàcil la seva localització. I no solament els posàvem a la mainada, sinó que algú que portava alguna mascota, doncs també els hi posàvem per si es perdia allà al mig. Bé, des d'aquí vàrem valorar molt positivament totes les actuacions que vàrem fer. Tot s'ha desenvolupat com estava previst i les incidències, evidentment, que es donen durant les festes s'han pogut resoldre totes bé. Com a complement del que es deia fins ara, no? I dins de la col·laboració de tots els serveis d'emergència, aquest any teníem una novetat i és que hem fet un grup de WhatsApp entre tots els serveis d'emergències i la comissió de festes. Llavors, sempre el que dèiem, no? Com tot està molt cronometrat, en el moment que hi ha qualsevol fet que un dels cossos que hi participem hi té constància, per exemple, des que es canvia l'horari d'un acte o a que s'anul·la, doncs evidentment tot el dispositiu nostre també canvia, no? I d'aquesta manera ens permetia doncs, tenir tots la mateixa informació en el mateix moment i de manera molt ràpida i ha funcionat molt bé. Concretament des de la Policia Municipal, tot el que és garantir que es puguin fer els actes, que hi hagi una mobilitat el més fluida dins de la ciutat, hi ha moments que lògicament la pertorbació hi era i alguns moments de cua doncs, ens pot haver generat quan hi ha actes, per exemple, com la Batalla de Flors, que realment doncs, un espai tan important com la plaça Clarà doncs, queda alterada pel trànsit. Però bé, com tots els olotins i olotines tenen plenament consciència d'això i tothom està de festa i tothom realment és comprensiu amb això, tampoc no ha tingut més incidència. Des del punt de vista dels actes, ens canviava una mica el recorregut del correfoc, des del punt de vista nostre, de mobilitat, i sí que en certa manera afectava una mica més els veïns de Sant Francesc la poder sortir en vehicle, doncs francament tothom va estar assabentat i es va poder desenvolupar per nosaltres d'una manera molt correcta. Des d'un punt de vista de l'incivisme, el d'Arulls que comentava el regidor, evidentment sempre hi ha petites coses, no, però és el que diem, són petites i són menys que no a 3 anys, per la qual cosa nosaltres ho valorem molt més. I des del punt de vista, per exemple, no, si englobem tot el que serien serveis de seguretat ciutadana, l'any passat vam tenir 27 demandes, fa 2 anys en vam tenir 47, aquest any hem tingut 13, és a dir, la meitat de l'any passat i gairebé que 4 vegades menys que fa 2 anys. No? Això vol dir que realment tot ha anat molt tranquil, molt cívic, i en certa manera jo el que diria és que és una línia que es va consolidant. És a dir, que les festes d'Olot cada vegada són més cíviques, són més tranquil·les i realment és el que realment entre tots ja des de fa uns anys estem treballant per mirar que tothom pugui gaudir de la millor manera de les festes i des de l'opinió de la Policia Municipal doncs realment s'està
s'està aconseguint. És l'any que tenim dels últims, diria jo, 7 o 8 anys, que menys incidència amb atestats penals hem rebut. No hem tingut cap denúncia per baralles. Òbviament, conflictes, com ha dit abans l'Ignasi, en moments puntuals i moments concrets existeixen, però no han anat més enllà. I el no haver anat més enllà, bàsicament, és per dues raons, també. Primer, òbviament, pel civisme, i després perquè moltes vegades amb l'actuació coordinada amb els agents de paisà que tenim al centre i amb la policia local s'ha donat una resposta ràpida i això ha evitat que aquella baralla hagi pogut anar més enllà. Val? Això per una banda. En previsió de robatoris també hem tingut una reducció important. No hem tingut robatoris interior a vehicles, no hem tingut robatoris importants a establiments. I això per nosaltres, doncs, a diferència d'altres anys que havíem tingut algun degoteig d'aquests robatoris aquestes nits, doncs, la veritat és que estem satisfets. Amb controls d'alcoholèmia sí que hem augmentat, és a dir, que no haguem tingut problemàtiques d'atestats, no significa que la càrrega de feina que hem tingut de suportar sigui menys, sinó que s'han augmentat els controls policials, s'han muntat els controls d'alcoholèmia a les sortides, sobretot a la matinada a la sortida d'Olot, i després també a les nits el que hem fet, doncs, és aquest patrullatge coordinat en gent de paisà amb controls al perímetre amb les furgonetes d'ordre públic. La veritat és que no tinc res més a dir, la qüestió és que han anat molt bé. Abans li comentava al regidor que jo crec que dels últims 8 anys és les festes que menys incidència amb atestats penals i conflictivitat hem tingut. I bueno, espero i desitjo que l'any que ve es desenvolupin de la mateixa manera. Hem tingut menys assistències que els altres anys. L'any passat eren 186 assistències total en totes les festes. Aquest any només hem fet 105. Llavors, de serveis d'ambulàncies també s'han disminuït. Com que anàvem coordinats amb el servei d'urgències de l'Hospital d'Olot, comarcal de la Garrotxa, sí que vam fer nou serveis d'ambulàncies de trasllats de pacients nostres fins a l'hospital la majoria tots eren per trauma, vol dir que necessitaven o fer radiografia o que el visités un especialista, per això el derivàvem. Vam participar en tot l'operatiu a nivell de Creu Roja, eren 76 persones, i destacar que les atencències que hem baixat molt han set les de menors, que aquest any en tinc molt menys que els altres anys. Per l'altra part, la sensació que hem tingut nosaltres des del carrer és molta tranquil·litat, la gent havia un ambient molt bo, sempre hi havia moments puntuals, nosaltres el dissabte va ser el dia més que es va complicar una mica més la feina i va ser només unes hores molt puntuals, però per al resto és molta tranquil·litat i ha estat unes festes, crec que molt plàcides per nosaltres. Les festes han estat unes festes tranquil·les, de fet nosaltres hem disminuït les urgències relacionades amb festes, l'any passat en vàrem fer 51, aquest any n'hem fet 38 relacionades exclusivament amb festes, a destacar únicament l'ingrés d'una noia adolescent que es va fer mal a les fires d'atraccions, per lo de més tot molt tranquil. Si bé és cert, com ha dit en Jordi de Creu Roja, que menors n'hem tingut pocs, de fet alguna de les intoxicacions etíliques que hem tingut han estat de més de 20 anys. Doncs hem tingut 6 ingressos per intoxicacions etíliques. Tots varen ser donats d'altes abans de les 8 del dematí. Divendres, que va ser el dia que de matinada cap a les 3 hi havia una tempesta molt important, no? Des de l'organització, la comissió de festes va decidir, doncs, que la festa s'havia de donar per acabada perquè tant les barraques com els escenaris, doncs, evidentment la instal·lació elèctrica són estructures provisionals, no tenen la mateixa seguretat que puguin ser altre tipus d'instal·lacions, i davant d'aquest fet, doncs, es va considerar que la festa s'havia de donar per acabada en aquell moment. Llavors, a partir d'aquí, es van donar dues situacions. Una, que lògicament si la festa, tota la programació formal i tot el que pugui ser l'àmbit de la festa, com puguin ser les barraques, es tancava, doncs lògicament qualsevol altre local, que especialment els dos que s'han queixat sé que estaven fora d'horari, doncs òbviament era l'hora de tancar i no hi havia més, no? Però realment la principal motivació de que altres bars que podien estar oberts en aquella hora, doncs demanar-los que tanquessin, era pel fet que hi havia el perill de que tota la gent que s'havia quedat sense la festa formal, organitzada,
i el que era anar als escenaris o el que era estar a la zona de barraques, doncs sí, anaven directament en els pocs locals que podien quedar oberts on realment podíem tenir algun problema d'aforament. I, evidentment, si hi ha un excés d'aforament i també a partir d'aquella hora que sempre hi ha alguna persona que està beguda, doncs es podria haver produït un problema d'ordre públic i, evidentment, haguéssim hagut de lamentar posteriori. Segurament tots sabeu que els darrers mesos, el darrer any, diverses poblacions de Catalunya doncs, han aprofitat les festes majors per alertar i explicar doncs, aquestes situacions d'assetjament sexual doncs, que es donen envers les dones. I era una oportunitat les festes d'altura per també fer alguna cosa en aquest sentit. El que passa és que, com sabeu prèviament, ja havíem iniciat aquesta feina que estem fent de progressivament anar explicant els drets civils i anar explicant les situacions de diversitat doncs, que s'han de respectar. Havíem fet una aposta clara aquest any per la diversitat sexual, que és un tema doncs, que també en la roda de premsa de fa dos dies us explicava que hi ha tres obres de teatre programades, hi ha una exposició en funcionament al Museu dels Sants, estem fent una feina a les escoles, estem fent formacions internes amb el personal de l'Ajuntament. Ens va semblar doncs, que el missatge que pertocava aquest any havia d'estar en relació a això, que era el que hi havia en el got de les festes, però això no descarta que de cara a unes properes festes doncs, decidim, no està decidit, decidíssim, doncs, que potser és un missatge en aquest sentit doncs, el que hem de donar. Quan se'ns va proposar, ens va començar a arribar alguna notícia d'aquest tipus, ja no érem a temps ni de canviar els gots, ni de preparar una campanya doncs, amb condicions. I el que sí que vam fer va ser aprovar un protocol intern doncs, que com a mínim els membres de l'organització sabéssim com actuar en cas d'una situació d'assetjament. No? Tenir la informació bàsica de saber com cal atendre aquella persona que ha viscut una situació d'aquest tipus. He de dir que no s'ha donat, és a dir, no, això no ha passat, no ha sigut necessari, però aquest protocol doncs, que ens ha funcionat aquesta vegada d'una manera interna doncs, seria convenient doncs, que aquesta informació ja no la tinguéssim només els que estem amb l'organització, sinó la tingués tot ciutadà. És a dir, que qualsevol ciutadà que es trobi en una situació d'aquestes sàpiga com actuar per donar suport a una persona que ha viscut una situació d'aquestes.